agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Roundup Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Hola, molt bona vesprada. Comencem la setmana, així en el magazín de Telesafor, parlant de música, però música relacionada amb l'educació. I és que la música està ben present en les aules, en els col·legis, centres escolars de la ciutat de Gandia. Parlem de Musicalitza't. És el nom d'un projecte que continua aportant ese ingredient musical, treure-lo i donar-li més importància des de les aules, perquè es treballa i es vol visibilitzar aquest treball que es fa en les aules dels centres escolars de Gandia. I anem a poder comprovar-ho també en directe, així en Telesafor, amb la participació d'alumnat de primària i secundària de diferents col·legis. Anem a repassar els objectius, el contingut i el que podem veure així en Telesafor, a Televisió de Gandia i la Comarca, de tot aquest projecte Musicalitza't, i anem a conèixer el detall amb les persones que ja veuen que m'acompanyen. Com a regidora d'Educació, Carmen Fuster, bona vesprada. Bona vesprada. I com a responsable coordinador del projecte Musicalitza't, Vicent Mengual. Vicent, bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, fantàstic, este projecte Musicalitza't, que deia jo al principi, Carmen, com a regidora d'Educació, que és vostè i que ve del sector docent, coneix perfectament que es treballa, ve treballant-se sempre de valent la música a les aules, però ara es tracta de visibilitzar aquest treball, no? Efectivament, la paraula és visibilitzar. Nosaltres en el projecte o en el programa Musicalitza't el que volíem era visibilitzar, en majúscules subratllat i entre cometes, visibilitzar el que es fa des de les aules i la importància que té. Tot el món sabem el poder terapèutic, el poder socioemocional que aporta la música, però volem anar més enllà i volem explicar tota la tasca que fa el professorat per a poder treballar de manera interdisciplinar, és a dir, la música ajuda d'una manera cognitiva a treballar totes les assignatures de caràcter instrumental. Ajuda a treballar en equip, ajuda a ser creatiu, ajuda a treballar les matemàtiques, inclús diria que inclús l'educació física, veritat. Llavors nosaltres voldríem constatar aquesta feina que fa tot el professorat i volíem treure-ho de les aules, tot aquest treball tan meravellós que es fan les aules, fora al carrer per a que totes les famílies puguen i valorar la importància de la música en l'aula. Vicent, com a músic, jo suposo que encantat d'aquest projecte Musicalitza't, que dèiem, la presència, omnipresència, no?, de la música en l'àmbit educatiu. Sí, la veritat és que poder tindre el recolzament d'una institució pública com és l'Ajuntament de Gandia i encarnat en la figura de Carmen, la veritat és que per als que ens dediquem a això de la música, ostres, és un autèntic luxe, és un plaer poder tindre aquest recolzament i que tinga i cabuda aquests projectes que el que fan és, com bé ha dit Carmen, traure a relluir a la societat i traure al carrer tota la feina
feina, tot l'esforç que durant tot l'any tant els mestres com els alumnes porten en les aules. Anem a veure, després, quan acabem aquesta xerraeta, aquesta entrevista, anem a veure, perquè hi ha un total de 5 col·legis que anem a poder veure la seva actuació, la seva interpretació. En acabar, anem a veure l'alumnat del col·legi Benipescar. Demà, dimarts, també, junt al magazín, l'alumnat de l'Enric Valor, dimecres, Sant Francesc de Borja, dijous, alumnat del Gregori Mayans i divendres, alumnat del Col·legi Cervantes. Com s'ha desenvolupat este projecte musicalitzat que arranca a les aules i que es portarà ja demà i després demà a la Casa de Cultura? Comenteu-me com arranca i com va portant-se a terme. Hem realitzat diverses reunions en la que hem consensuat de quina manera i com, i a partir d'ahir la coordinació ho he portat tot endavant, que evidentment ho vol explicar d'una manera molt clara. Doncs fàcil, la cosa primer va ser... La paraula no és convèncer, perquè no fa falta convèncer el professorat de música, sinó explicar-los la pròpia iniciativa, les propis mitjans que anàvem a posar a disposició dels centres educatius per tal que pogueren dur endavant el projecte, que consta, en una primera part, els vam donar una sèrie un recull de materials didàctics per a que pogueren treballar en l'aula, que pogueren desenvolupar la seva feina amb ben recursos, i al llarg de tot l'any han anat treballant-lo, i fruit d'aquest treball en les aules que han tingut, aquests 5 centres han fet la gravació de lo que són els espectacles que han fet, que podran veure els espectadors així en Telesafor. Recordem, ara en acabar esta enorme en qüestió d'uns minuts, l'alumnat del Col·legi Benipescar arrencarem durant tota la setmana, estarem veient aquestes actuacions dels centres escolars. El projecte musicalitzat està tematitzat, no? La idea és, perquè els gèneres musicals, els estils, són amplis i variats i es tracta d'anar aprofitant-los tots, no? Sí, hem treballat la temàtica de la sarsuela. Jo voldria afegir que, a banda de les actuacions que han fet aquests 5 centres, realment han treballat 12 centres. 12 centres. El que passa és que després han gravat sols els 5 centres. I bé, ja, com a expert en música, ell ja vos ha explicat tota la temàtica de la sarsuela. Sí, a veure, el que està comentant Carmen és que hem de ser conscients que venim d'un any molt complicat, un any on la pandèmia no sols ha colpejat a la societat, sinó que també les aules s'ha sofert d'una forma en especial. Aleshores sí que és de veres que molts centres se'ls ha vingut un poc damunt tot el tema de poder participar en les gravacions, i per això han fet un recull d'aquests 5 centres. Però com bé diu Carmen, en participen 12. La veritat és que estem molt contents de la rebuda que ha tingut, i com bé has dit, el projecte ha estat musicalitzat. L'any passat va ser la primera edició. Per tal d'encetar el projecte van creure convenient fer, doncs, com si diguem, un recull, un recopilatori de tot el que és els grans noms de la història de la música, i aquest any hem volgut, doncs, com es diu, agranar un poc més cap a casa i parlar d'un tema molt nostre, un estil molt nostre, com és un gènere com la sarsuela, i personificat en la figura d'un compositor valencià com és Ruperto Chapí, en el qual en la pròpia gravació que podran veure els televidents han treballat la Revoltosa, una sarsuela del mestre Chapí, i les gravacions, cada un d'una forma diferent, cada un s'ho ha adaptat conforme ha pogut en les circumstàncies de l'aula, han treballat aquest gènere, i en concret un número, que és un duo de Felipe i Mari Pepa, doncs en percussió corporal, en moviment, en dansa, cantant, cada centre conforme ha pogut fer-ho, per el que estic comentant, per la situació de pandèmia, cada un s'ha adaptat com han pogut. Això té una part molt positiva, que és la versatilitat que té els materials que proporcionem del projecte, perquè el xulo de la música és que no és una cosa exacta, cada un pot adaptar-ho de la forma que crega convenient, i pedagògicament el seu desenvolupament i el seu ús és molt divers, i les utilitats que poden treure-li cada mestre les pot adaptar molt bé al seu plantejament que té sobre l'assignatura. Aquesta obertura d'interpretació dona cabuda a sorpreses, suposo. Sí, la veritat és que està obert a tot, i ahí entra en joc un factor molt important, que és la pròpia creativitat que tenen els propis mestres, perquè la música, com va dir Carmen al principi, és creativitat pura. Aleshores, no sols és la guia, que és, diguem, la senda que més o menys, diguem, teniu que anar més o menys per ací, però ells poden optar per totes les dreceres que creguin convenients per tal d'adaptar-ho al seu funcionament del dia a dia en l'aula.
Seran vora més de 600 alumnes, no? Els que passaran demà i després demà per la Casa de Cultura, no? En tres sessions diferents. Sí, es començarem a les 9:30, després n'hi haurà una sessió a les 11 i després a les 12:30. Realment, jo trobo que van a disfrutar, van a gaudir moltíssim d'esta actuació, com va ocorrir l'altra vegada. Penseu que l'any passat no vam poder fer absolutament res. És un projecte que tenia unes expectatives molt grans, que ha estat interromput, com totes les coses que han passat a través de la pandèmia, però la veritat és que estem molt contents i pensem que és un primer pas de tot el que volem fer respecte a la música. Això no fa més que començar, no? Exacte, esperem que sigui així. No? Com comentàvem, vostè ve del sector de la docència, sap perfectament el que és treballar en l'aula, valors més enllà dels coneixements teòrics, i este projecte musicalitzat és un bon exemple d'aquest foment de valors importants com a persones i també el treball en col·lectivitat, en equip. Sí, perquè la música té això, t'ajuda a treballar en equip, però t'ajuda a treballar en equip en un ambient de felicitat, perquè quan cantem, quan ens manegem, ja veureu les gravacions que són magnífiques, quan ells estan actuant, quan ells estan fent moviment corporal, quan estan tocant instruments, estan feliços. I entonces l'aprenentatge inclou moltíssims valors en aquest sentit, de treballar en equip, de col·laborar, de consensuar, de treballar a l'unísono. No, es treballa en moltíssims aspectes, sí, que són molt valuosos, i més en la societat en la que vivim en aquests moments. I per a mi hi ha algo que és molt important, que és el tema emocional. En aquests moments els xiquets, les xiquetes necessiten molt d'aquesta cura emocional, perquè han patit moltíssim des de la seva perspectiva, des de la seva manera de veure les coses. I això és algo que ajuda moltíssim, perquè estan gaudint, estan disfrutant moltíssim mentre estan actuant, mentre estan preparant i estan desenvolupant-se. I com us ha dit, ells han disfrutat, continuen disfrutant, i ara mostra com nosaltres com a públic disfrutar-ho, no? Sí, sí, nosaltres sí que anem a disfrutar. Jo sols estic desitjant que vinga demà per a poder gaudir de l'actuació. Perfecte. Serà demà, dimecres, en tres sessions, a les 9:30, a les 11 i a les 12:30, aixòs més de 600 alumnes d'aixòs 12 centres, no?, que han participat en aquesta segona edició del projecte musicalitzat, però així en Telesafor, ara ja, en no res, anem a donar pas a aquesta actuació, obrirem, perquè durant tota la setmana, cada dia, en el test de magazine, acabarem amb l'actuació dels col·legis Benipescar, Enric Valor, Sant Francesc de Borja, Gregori Mayas i Cervantes. Ara, en no res, anirà el grup de les alumnes del col·legi Benipescar. Musicalitzat, com dèiem, això no ha fet més que començar, i suposa que com a músic, Vicent, encantat d'aquest tipus de projectes, perquè és posar en valor la música en general. Encantat i desvenit, tal com dius. Sí, bé, som una societat que, com es diu popularment, alces una pedra i ix un músic. Aleshores, que el que ha dit al principi, tindre el suport de l'Ajuntament de Gandia, representat en Carmen Fuster com a regidora d'Educació, la veritat és que és un luxe i és un plaer. I a més, en aquests temps que encara estem signa de la pandèmia, afortunadament, amb el tema de la vacunació, però s'ha patit molt i tota pedra fa paret i tot granet de sorra s'agraeix, no?, per a reactivar el món de la música. Sí, la veritat és que sí, qualsevol tipus d'iniciativa que faça que ens tornem a recuperar la normalitat, que tornem a disfrutar de les arts, de la cultura, dels espectacles, doncs tot això fa que a poc anem deixant un poc enrere tot el període de sofriment que estem tenint i tornant a aquesta normalitat que esperem tindre el més pront possible i poder gaudir del carrer, de la gent i de la societat. Perfecte, pues moltíssimes gràcies, Carmen Fuster, com a regidora d'Educació. Enhorabona per aquesta iniciativa que acaba de començar i que l'alumnat dels centres escolars de Gandia agraeixen, perquè de ben segur que disfruten com el que més i sobretot se senten artistes i ho van a demostrar, o van a demostrar en la Casa de la Marquesa i així en Telesafor. Són uns artistes, la veritat, ja ho veureu, tant en les gravacions que posareu en la televisió com demà en l'actuació, i veureu com són uns artistes, de veritat. Perfecte. Vicent Mengual, nosaltres encantats i sempre parlarem de la música. Encantat, és el valer és meu, gràcies. Posem nosaltres el punt i seguit ho fem amb aquesta actuació. Recorden, cada dia a partir d'avui fins a divendres anem a veure, per a tancar aquest test de magazine, diferents actuacions d'aixòs centres. Són 5 dels 12 que han participat en aquesta segona edició del projecte musicalitzat. Avui és el torn de l'alumnat del Col·legi Benipescar. Demà serà l'alumnat de l'Enric Valor, dimecres de Sant Francesc de Borja, dijous de Gregori Mayans i divendres de Cervantes. I és que pares, mares, familiars i tota la ciutadania en general estar pendents, perquè ahí tenim artistes que estan sobre l'escenari per a fer aquest homenatge
a la música, que en estos temps se mereixen més que mai. Així és que es deixem amb alumnes del Col·legi Benipescar en aquesta participació del projecte Musicalitzat. Som el Col·legi Benipescar i anem a tocar el duo de Felipe i Mari Pepa de La Revoltosa.
sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas. Pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil. Y con eso, en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.